Per primer cop en la història, el govern ha avançat 4 mesos l'operatiu d'estiu del grup de prevenció d'incendis forestals del Departament d'Acció Climàtica per la situació extraordinària de sequera al país. El dispositiu en marxa aquesta setmana dobla els efectius, de 30 persones a 60, per tasques de prevenció, vigilància i primeres intervencions i amb 8 bases de sortida a tot el territori. Amb la previsió de que no plourà, i hem avançat la campanya d'estiu, l'hem avançat a 15 de febrer. O sigui, ara actualment totes les unitats del GEPIF estan treballant com si fos en ple mes d'estiu. Tenim tot l'operatiu en marxa. Els dies com avui, que tenim un risc d'incendi elevat, ja estem treballant amb la vigilància i la primera intervenció en cas d'incendi. I els dies que no tenim tant de risc, doncs estem fent els treballs forestals de punts estratègics per prevenir els incendis. Amb el personal incorporat, aquests darrers dies s'ha passat a poder disposar de 70 efectius en 26 vehicles, un tractor equipat amb desbrossadora i una arada de discos per realitzar tasques preventives i 3 robots desbrossadors que serveixen per fer tasques de trituració i eliminació de restes vegetals. Les unitats del Grup Especial de Prevenció d'Incendis Forestals duen a terme tasques de manteniment d'infraestructures de prevenció d'incendis forestals o el manteniment d'àrees estratègiques de baixa càrrega de combustible, entre d'altres. També fan vigilàncies en boscos de ribera per prevenir incendis de borrissol dels pollancres, alhora que també es fan cremes controlades pel manteniment de pastures a l'alta muntanya. La presència d'aquests efectius permet una primera actuació ràpida en cas que sigui necessari i evita així que els focs siguin grans i destructius. Una part important són també les feines de dissuasió en moments de més risc com l'actual i posa l'exemple d'urbanitzacions urbanes en zones forestals on realment hi ha més perill de foc i en cas d'incendi fan la primera actuació a l'espera de l'arribada dels bombers. Una feina que també fan en coordinació sempre amb ADF i agents rurals. Hores d'ara s'està treballant com si fos estiu i això en un mes de febrer no havia passat mai. No, això no havia passat abans. Això és fruit d'una banda de la voluntat del govern de fer aquesta aposta per la prevenció d'incendis i aquestes actuacions es troben totes dins el Pla de Prevenció d'Incendis 2025 que vam presentar ja fa 2 anys i aquesta situació doncs respon també a l'excepcionalitat de la sequera i de l'alt risc d'incendi que patim a nivell global. La sequera acumulada en els darrers 3 anys i els rècords històrics de falta d'aigua en la vegetació han fet disparar el risc d'incendis forestal. De fet, els boscos de Catalunya són més vulnerables que mai en aquesta situació i per això es treballa per reduir riscos i protegir i conservar els ecosistemes. Una de les dades que preocupen és la baixa humitat, segons explica Francesc Xavier de l'equip de prevenció d'incendis. Després d'uns anys de sequera, les plantes no tenen el seu millor moment i tenen una humitat baixa per l'època, molt baixa per l'època, no? Llavors, en aquest moment, doncs, estem al febrer, encara la situació per elles no és crítica, però a mesura que l'any vagi avançant, la radiació pujarà, la temperatura pujarà, la necessitat d'aigua per part d'elles s'incrementarà d'una manera bastant important, d'una manera exponencial, i llavors aquí començarem a tenir problemes més greus, ja en tenim, no? Però llavors els problemes, si no plou, seran bastant seriosos, molt seriosos. Tot plegat porta el Departament d'Acció Climàtica a pensar que les campanyes de prevenció d'incendis ja no es concentraran només a l'estiu, sinó que s'aniran dispersant al llarg de tot l'any. Abans era del 15 de juny al 15 de setembre, però episodis de vent combinats amb molta sequera faran disparar el risc d'incendi i caldrà donar-hi resposta, segons han conclòs des de Boscos.